Què preferiries, poder volar o fer submarinisme sense bombona? Fer submarinisme sense bombona d'oxigen, perquè l'aigua a mi em perd. I seria fantàstic ser un peix. No poder agafar avions o no tenir smartphone? Doncs mira, no poder agafar avions perquè arribaria a qualsevol lloc sense avió, per aigua. I a més, si pogués fer submarinisme sense ampolla, seria fantàstic. 3 mesos sola en una illa deserta o amb Justo Molinero? Sola. Sí, sola. M'agrada estar sola i depèn de l'acompanyant que m'hi posin. Amb el Justo... És que 3 mesos en una illa deserta. Seria massa, no? Anar de cap de setmana a Roma amb Jorge Fernández Díaz o de festa amb Albert Rivera? Mira, a Roma amb Jorge Fernández Díaz, perquè segurament m'obriria moltes més portes que anar de festa... Portes allà, a Roma. Sí, és que anar de festa vaig poc. I amb Albert Rivera, bueno, doncs anar de festa, va, sí, però no. Presentar First Dates o Sálvame Deluxe? Aneu forts, Va, és el seu rotllo, First Dates, va, sí. Perquè el Sálvame Deluxe llavors entraria en un rotllo aquell més truculent i allà no saps mai com pots acabar. En canvi, First Dates és més malèvol, no, potser? Fer un examen de teòrica de conduir o de pronoms febles? De teòric de conduir. I vaig aprovar la primera, però dona les pilotes a les nenes. Dóna'ls-hi. No, dóna'ls-hi no. Dóna-les-hi. Dóna'ls-hi. Oh, dóna'ls-les. Dóna'ls-les. No, doncs puc canviar el dilema anterior? Què preferiries, que es filtrés una foto tontorrona teva o de Josep Cuní? No, Josep Cuní, que es filtri unes fotos que ell vulgui. A veure, perquè foto tontorrona què és exactament? Estàs pensant en sexe? Ara que seràs mare, no dormir durant 3 mesos o estar tranquil·leta i cada gran repeteixi tercer d'ESO? Hòstia, no, que no repeteixi cap curs. No, clar. M'ho he hagut de pensar, has vist? És que clar. Amunt o avall, dreta o esquerra, gats o gossos, sal o pebre. Sí. Dilemes ben negres.